Moltes gràcies, presidenta. Companys, com estàvem parlant, els passos en polítiques d'igualtat són lents. A totes i a tots ens agradaria que foren més ràpids. Però bueno, la veritat és que jo també voldria que foren reals, que foren efectius i que els vegérem en el dia a dia. Però n'hi ha coses que m'agradaria puntualitzar a la companya que m'ha precedit. I és el tema, per exemple, del Pla d'Igualtat. El Pla d'Igualtat que s'ha tirat, s'ha posat damunt de la taula, que en 360 i pico dies que no ha estat fet. Efectivament, està elaborant-se i que any nou estarà acabat. Respecte a Nàquera, el centre Nàquera s'ha retrasat, vostè ho sap, el tema de la llicència d'obres, però que segurament se podrà obrir en l'octubre. Després, el tema de que ha parlat també, n'hi ha moltes propostes, és que jo tenia així preparada una intervenció molt amable, perquè les seues propostes de resolució estan fetes en la meua llengua. Parla de violència masclista, que és aixina com a mi m'agrada dir-li a la violència de gènere. Parla en l'idioma que a mi m'agrada. El que passa és que així ha dit unes coses que la veritat és que m'han sorprès moltíssim. Pensé que volia agrair-li totes les seues propostes, agrair-li-ho en positiu, perquè jo veig molta sintonia en la lluita contra la violència masclista i així ho he vist durant aquest any que hem treballat juntes, però després en el to de que ha posat així damunt, la veritat és que he notat coses que no m'han agradat. Malgrat això, vaig a dir-li que n'hi ha coses que anem a acceptar sense dubte. Anem a acceptar aquesta avaluació de l'aplicació de plans d'igualtat, perquè considerem que és necessària. Estem totalment d'acord en fer aquestes jornades d'igualtat de gènere i feminisme del poble gitano, perquè trobem absolutament necessari. Anem a acceptar les campanyes de divulgació del mapa de recursos d'atenció de dones víctimes de violència masclista. S'ha treballat, se treballarà i se continuarà treballant, i estem totalment d'acord. Estem totalment d'acord en instar el Consell a instar el govern espanyol a aquest pacte d'Estat per a lluitar i erradicar les violències masclistes. Per descomptat que estem d'acord i votarem a favor. Estem d'acord a instar la modificació de la llei orgànica 1/2014 del 28 de desembre de les mesures de protecció integral contra la violència de gènere. Efectivament, perquè els objectius del conveni d'Estambul han de ser assumits per tots els estats membres que han signat. Després estem totalment d'acord en fer el seguiment i avaluació anual del treball de les unitats d'igualtat de les conselleries. Clar que sí que estem d'acord, estem absolutament d'acord. N'hi ha coses que per descomptat acceptarem i votarem sense cap dubte. Després n'hi ha altres de les propostes que volem estendre'ls la mà per arribar a una transacció, perquè en el fons estem d'acord i possiblement en una modificació del text de la proposta de resolució arribem a un acord. És per això que a lo llarg del dia li proposa i la convide, li estenc la mà a que arribem a una transacció, com és la proposta que fa vostè, la proposta de resolució de posar en marxa de l'Institut de les Dones, possiblement. El fons estem totalment d'acord, possiblement el text no puguem arribar a un acord i no siga el que vostè literalment ha posat, però considerem que en el fons està incorporat a través de la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones i per la Igualtat de Gènere, trobant-se situat a la ciutat administrativa de 9 d'octubre, coordinant i complint les seues funcions. N'hi ha altres propostes de resolució que el que tenim dubtes és la data que han posat, com és l'1 de desembre del 2016, perquè algunes, per exemple, el que ens demanen la publicitat en les respectives pàgines web de cada conselleria, algunes ja estan publicades, altres s'està treballant en això, però estem segurs que durant tot el dia el tema de la data o el tema del text
podrem modificar-lo i podrem al final votar-lo a favor. El tema de la publicitat en quant a l'avaluació de la formació del personal de la Generalitat també ens posa com a termini l'1 de desembre del 2016. S'ha impartit formació en igualtat, també n'hi ha un pla de formació publicat en l'IBAP. Així també podem arribar a una transacció modificant este text de la proposta de resolució. Gràcies per apartar-se i així anar a mirar la cara de la companya Cristina. Així com, per exemple, n'hi ha una que és important, que sí que m'agradaria fer especial èmfasi, que és el tema de la convocatòria del Consell Valencià de la Dona per valorar els informes abans del 31 de gener del 2016. En aquest moment, el Consell Valencià de la Dona té caràcter consultiu, per tant, aquesta no entraria dins de les seues competències, però sí que estenem la mà per a modificar la seva composició i les seues funcions, fer una reestructuració dels espais participatius de la conselleria per a que siga més àgil i més participatiu i que se tinga en compte la transversalitat de les unitats d'igualtat i evolució de les polítiques públiques. Aquesta sí que m'agradaria que la tractarem en especial carinyo, perquè pense que tant vostès com nosaltres parlem en la mateixa sintonia i en totes podem arribar a acords transaccionals. En el tema de la publicitat del Pla d'Igualtat i la publicitat en la web abans de l'1 de desembre, tenim el mateix problema de la data límit que ens han posat, que també la parlarem a lo llarg del dia. Passa el mateix en el tema de l'associacionisme femení, el projecte este que ens proposa abans de l'1 de desembre del 2016. La Conselleria d'Igualtat ha publicat unes bases i una convocatòria d'una línia de subvenció per un import de 300.000 euros destinada al foment de l'associacionisme i serà resolta en el mes d'octubre o novembre del 2016. Respecte a la xarxa d'agents d'igualtat autonòmica, depenent de la conselleria, també li estenem la mà per a una transacció, perquè sap que en aquests moments n'hi ha 35 centres infodones en la comunitat, atesos per 31 agents d'igualtat. S'està treballant des de la conselleria per ampliar aquest número d'agents i poder ampliar el màxim possible el número de municipis que compten aquest tipus de professionals. Si més no, tant de bo fora en els pobles, en els municipis, també de menys de 20.000 habitants, és el que tots voldríem. Després, respecte a l'apartat de lectura feminista i de literatura creada per dones en totes les biblioteques, tant de bo poguerem, també li oferís la mà per transaccionar esta proposta de resolució, així com la de la xarxa pública d'atenció de les víctimes de violència masclista que siguen avaluades de la conselleria. Senyora Ortega, té que acabar. Sí. Per tant, totes les que li he dit, acceptem el text i respecte a les altres estic segura que podem arribar a un text transaccional. Estenc la mà i durant tot el dia estic segura que podem arribar i parlem-ne i arribarem a un acord. Estic convençuda. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ortega.